de Ronald Koeman, que es va lesionar el 27 d'octubre, que va ser operat del genoll i que va ser una baixa sensible però ben coberta aquella temporada per José Ramón Alexanco. Ha començat el partit. Pilota que refusa en zona defensiva el conjunt espanyolista per mediació de Barça, protagonitzada l'out Eloi per Ogris. Ha superat Nando, atenció a la jugada d'Andreas Ogris, que pot ser perillosa a la centrada de l'austríac. Ningú pot rematar, ningú pot refusar i finalment la pilota la podrà controlar Salinas abans que surti fora de banda. Bé, Salinas jugant l'entrepart darrere, això hauria de ser falta. Martín Navarrete no ho veu així i finalment hi ha contracop de l'Espanyol. Atenció a l'acció de un Barça que fins aleshores només havia cedit un punt al Camp Nou. Jota Barbio Ronera, aquest potser un dels problemes de no jugar. Hi ha quatre homes dins l'àrea per la rematada, llença Goico, salta la creu, toca amb el cap, rematada d'Alexanco amunt. La rematada de José Ramón Alexanco amunt, que a més ha rebut un cop oficial d'empat a 0. Juga mort per Salinas, llàstima que no li ha sortit aquesta passada. Recupera per al Barça, bona assistència, atenció per Julio Salinas, entra dins l'àrea, cau al terra i l'àrbitre marca penal. Penal de Biurrun a Salinas, protesta el públic i a mi em fa fer el penal, és clar, eh? El públic que demana la targeta per Biurrun. El Barça, que té l'oportunitat d'avançar-se al marcador per mediació de Laudrup. A minut 32 a la primera part. No hi és Koeman, però picarà Laudrup, enganya Biurrun i marca. El Barça que marca el primer gol del partit. Laudrup de penal. Posa l'1-0 al marcador, minut 32 de la primera part. Amb molta sang freda, aquí ho veiem. Ha llançat el penal Laudrup. Ha enganyat totalment Biurrun i ha aconseguit trencar el 0-0 i avançar el Barça en el marcador. Atença la falta, jugant en defensa l'Espanyol. Pilota llarga. Atenció que no hi ha fora de joc de Mendiondo, que remata i marca. Empata l'Espanyol. Empata César Mendiondo al 36 de la primera. S'ha quedat sol Mendiondo. No hi havia fora de joc. Aquí en la jugada, posició correcta de Mendiondo. Aquí ha fallat el Barça a l'hora d'aplicar el fora de joc i el remat amb l'esquerra del migcampista. Ha batut Andoni Zubizarreta. Doncs tornen les coses a equilibrar-se amb aquest gol de Mendiondo, que aprofita una de les poques ocasions que ha tingut l'Espanyol fins ara. Veurem la reacció del Barça. Laudrup, encara Eloi. Continua Laudrup, posa el peu al Besa. Recupera pel Barça Vaquero. Vaquero per Soler. Soler entra dins l'àrea, bona jugada de centrada. Soler, fora! Aquí veiem l'alegria a la banqueta de l'Espanyol. Ha estat l'home que ha tallat aquesta jugada, que a punt ha estat de ser rematada per Vaquero. Serà el tercer corre favorable al Barça. Es llença, no arriba Vaquero, cop de cap final! Que refusa sota pals a defensa espanyolista. Amor. Ara Laudrup. Continua Laudrup, assistència cap a l'interior de l'àrea, la rematada de Salinas, toca Vaquero i gol! El gol de Vaquero, que fa el 2-1. Bona triangulació del Futbol Club Barcelona,
I José Mari Vaquero, quan encara no portem ni dos minuts de la segona part, aconsegueix el 2-1 favorable al Barça. Veiem aquí la jugada, l'assistència per Salinas, Salinas per Vaquero i Vaquero canvia la pilota al fons de la xarxa. Acaba aquí Laudrup, assistència marca de la casa. Molt bé Salinas i com sempre venint des del darrere, arrencant per sorpresa José Mari Vaquero, un dels migcampistes amb més arribada de la història del Barça, ha aconseguit el 2-1. Doncs ha començat prou bé la segona part pel Futbol Club Barcelona i de nou s'haurà de replantejar el partit l'Espanyol. Ara aquí hi ha hagut una caiguda, s'enfada molt Butqué, però l'àrbitre no indica res. Laudrup que rep una falta allí de l'avantatge, Vaquero, perdó, Eusebio per Salinas, no ha pogut arribar Julio Salinas. Bueno, aquí veiem l'acció que anteriorment reclamava Butqué, un penal que sincerament... Atenció a l'Aldrup a lateral de l'àrea, bona jugada del danès, la centrada no hi arriba, Salinas tampoc, Vaquero recuperarà Amor, Amor per Ferrer que prova el xut, hi ha un rebot, atenció que se l'endú Vaquero, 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 Vaquero que marca! Gol, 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 gol de José Mari Vaquero, el 3-1 pel Barça. Minut 53 de partit, 8 de la segona part. La pilota refusada per un defensor de l'Espanyol, després el xut de Ferrer, Vaquero, aquí ho veiem, molt atent al xut de Ferrer. La pilota que rebota en un espanyolista, se l'endú Vaquero en posició correcta i el remat de José Mari Vaquero al fons de la xarxa. Minut 53, Barça 3, Barça 3, Espanyol 1. Vaquero que fa el segon gol del seu compte particular i el tercer del conjunt blaugrana que encarrila perfectament el derbi. Però ha de reaccionar Luis Aragonés perquè ara sí se la té que jugar. I haurà de fer algun canvi perquè aquest marcador li és el tot desfavorable al Barça, lògicament jugant a favor de rellotge, a favor de marcador, a favor de tot. Doncs podrà afrontar en tranquil·litat el que queda de partit, si no es va de més al compte, cosa que esperem que no passi. Alegria a les graderies del Camp Nou, d'aquests més de 80.000 espectadors. Hi ha jugadors del Barça escalfant, s'hem vist Chiqui, entre d'altres. I atenció que se'n va Goico, amb força, té camp per davant, continua Goico Echea, continua Goico, intenta superar Alvesa, posa el peu obert Alvesa, Goico evita el corna, pilota centra al punt de penal, la rematada, Vaquero fora! Ha tingut Vaquero 4-1 i el seu hat-trick. Bona jugada de Goico Echea. Soler toca bé de primera per Amor. Amor per Salinas, atenció Julio Salinas, la rematada Salinas, Biurrun, providencial. Bona jugada tant del Barça que cada cop troba més espais a la defensa de l'Espanyol. I la rematada de Julio Salinas després de rebre aquesta bona, bona passada d'Amor. Ha estat interceptat. Salinas, bona jugada Salinas, bon retall de Salinas, s'ha acabat bé Butqué. La deixa per Biurrun, a punt està de robar la pilota. Vaquero, recupera Goico. Goicochea per Vaquero. Vaquero per Eusebio, però xuta Eusebio, Biurrun en dos temps. Està molt trencat l'Espanyol i el Barça. Ogris, ha perdut Ogris, recupera Eloi, supera Ferrer, continua Eloi, la centrada a l'interior de l'àrea, el cop de cap, Zubizarreta, compte que arriba Àlex, la centrada cap enrere, Ogris que remata a corna. Déu-n'hi-do la jugada que ha tingut ara l'Espanyol, el cop de cap de Sirakov i la rematada posterior d'Andreas Ogris a corna. Espanyol, com a mi m'ha donat senyals de vida en atac, cosa que no li hem vist fent tota la segona part. Atenció al Barça, Laudrup, Laudrup per Amor, Amor per Salinas, que no pot rematar, recupera Eusebio, continua el perill, Eusebio dins l'àrea, la centrada, el cop de cap i el gol, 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 gol de Salinas, gol de Salinas, gol de Julio Salinas.
La resposta del Barça a l'ocasió anterior a l'Espanyol, ja la veuen, fulminant, fulminant. Minut 68, la centrada d'Eusebio, quina gran jugada del Balaseca. I el punt de penal, sol, absolutament sol, Julio Salinas deixa el partit pràcticament sentenciat amb aquest cop de cap que suposa el 4-1. I en un 3 i no res hem passat d'un possible 3-2 que ficava l'Espanyol al partit a un 4-1 que deixa la frontal per Salinas. Bona jugada, atenció, Salinas a la frontal, la rematada que intentava Salinas, anat al terra i l'àrbitre pica penal. L'àrbitre pica penal. Crec que ha estat d'Albesa, entre Albesa i Mendiondo. En qualsevol cas, Martín Navarrete que indica el penal, que indica la falta, i el Barça que vol marcar el cinquè. Abans ha transformat el penal Laudrup i ara ho intentarà tornar a fer el danès. Al minut 70 de partit, 25 de la segona part, Laudrup pot marcar el cinquè i deixar el partit sentenciat definitivament. Pica Laudrup i marca, torna a enganyar Bjørrun i Michael Laudrup, que posa el 5-1, marca el seu segon gol, transforma el segon penal de la tarda i deixa el partit ja més que sentenciat. Al minut 71, Michael Laudrup aconsegueix el cinquè pel Barça i encara queda temps per endavant per marcar més gols. Una vegada més, Laudrup ha tornat a enganyar, 5 Espanyol 1. Alexandre, doncs, a excepció del cop de cap de Sirakov, res a res. Atenció a la nova jugada d'atac del Barça. Salinas supera Alvesa, continua Salinas, la rematada, Goico! Refusa la defensa de l'Espanyol, la pilota encara és viva i finalment allunyarà Alvesa. Gavino, contragol de l'Espanyol, bé, Miquel Soler, la Galí és bona. En fi, malgrat tot, situació de perill. Andreas Ogri es prepara per fer efectiva la falta, agafa cursa. Pica Ogri, Zubizarreta. Ben dirigida. Busca Pinilla, que està tot sol. Atenció, Pinilla, aixeca el cap. Continua Pinilla a la centrada. Al segon pal no hi ha ningú. Sí, Laudrup dins l'àrea, atenció. Continua la dolixa per Eusebio. Eusebio que es prepara la pilota. La rematada d'Eusebio, fora! Bona jugada, tap del Barça. Maestre a punt de perdre la pilota. La recupera per l'Espanyol. Màgic Díaz. Atenció a l'assistència per Àlex, però per Sirakov, continua Sirakov, l'ajuda pot ser bona, la pilota cap enrere, rematada d'Àlex, que marca. Marca Àlex, marca el segon Espanyol. Al minut 40 de la segona part. Bona acció de Sirakov, supera Zubizarreta i Àlex marca fent inútil l'estirada de Ferrer, que ja ho veuen, ha fet de porter, i si arriba a tocar la pilota a la mà, hauria estat penal. Aquí ho veiem. No ha estat així. I finalment, l'Espanyol que fa el segon gol. Àlex ha fet el 5-2. Un gol testimonial perquè el partit ja momentani 5-2. Quan juga el Barça, Pinilla. Bona obertura de Pinilla per la pujada de Goico, que ja arribarà. Arriba Goico. Supera Maestre. Olé, diu al públic, la centrada de Goico. El cop de cap de Salinas, la pilota al pal! La pilota al pal de Julio Salinas. El públic aplaudeix, ovació. Ja en temps afegit. Es llença el córner, pilota a la frontal de l'àrea. Així l'àrbitre indica el final del partit. S'ha acabat el derbi. Golejada del Barça per 5-1, recordem, Laudrup al 1-0 al 32, Mendiondo al 1-1 al 36, 2-1 Baquer al 47, 3-1 Baquer al 53, 4-1 Salinas al 68, 5-1 Laudrup de Pana al 70 i Àlex 85 al 5-2. Posem el punt final, gràcies per la seva atenció, fins a una propera ocasió.